Ara us ensenyarem la història de la Laura, una noia que pateix de bullying per a part dels seus companys de classe. Amb aquest vídeo intentem enfocar com es senten les persones que el pateixen. Per què a mi? Què puc fer al respecte? Vull que s'acabi tot. Tant de bo tot es pugui arreglar quan abans millor. Estic farta dels meus companys. No hi puc aguantar més.